Diumenge, la Guàrdia Civil va detenir a Formentera la banda de lladres més activa de tot l'any. De fet, des de fa 4 dies que l'Institut Armat no ha rebut ni una denúncia per robatori a l'illa. Entre els retenguts està el líder de la comunitat musulmana a Formentera. La presència de la unitat antiterrorista a l'illa ha provocat incertesa entre la població, tot i que aquesta operació no té res a veure amb el jihadisme. Des de la Benemèrita aconsellen només fer cas de les informacions de fonts oficials i no compartir rumors a través de les xarxes socials. Ni por tierra, ni por mar, ni por aire queremos ese tipo de mensajes. No queremos mensajes extremos, no queremos mensajes de odio. Y ni se les vio ni se les escuchará. No sé qué será lo próximo que pretenden.